¿Estás ready? Sí. Vale. Espera. Ya está. Vale, la busca. Vale, ya. Vale. Y que me reí molt d'ella. Rajando a full. No, para. Yo no pienso. Dale. Ay, qué guapo, Beto. Tú más. Ah, Tonta. ah, no, me he hecho al revés, no. No sé qué decirlo, no sé cómo decirlo, no sé qué. Qui és la Patri? Me he quedado a medias, no. Una cala, però eren com unes coves... Perdona, no, ya está. Me he despistado. Nada. Va. No le des, primero lo pienso. Fatal. Esto, córtalo. Y Cabrón. fin. Y Vale. déjame de grabar, por favor. Com descriuries amb una paraula la Patri? Valiente. I el Xavi? Ah, no, me he hecho al revés, no. El Xavi és un referent. I la, Increïble. I la Patri? Entusiasta. Vale, la busca. Íntegro. I la Patri? La Patri es una payasa. Pero de las buenas, Una palabra, guapo, I a la Patri? simpàtica. Molt bé. Sincera. ¿Y el Xavi? Humil. Divertida. I el Xavi? Muy especial. A la Patri la descriuria amb la paraula energia i al Xavi amb la paraula serenitat. Noble. I a la Patri? Intensa. Persistente. I el Xavi? Tolerante. Passional. ¿Y el Xavi? Serà? No serà. Vale, atent. Qué guay. Emotiva, I el Xavi? como es el amo. La Patri és molt tenaz. Vale. El Xavi és un tio molt sensat. Pues el Xavi diría que es una persona real, es real, como una piña. Que jo, quan penso en la Patri, penso en les samarretes com a faldilles i en ella dient que cualquier camiseta puede ser una falda. Vale, yo voy a ser breve. De Patri recuerdo las 500 veces que me ha soltado alguna bordería por WhatsApp, por el grupo, y después me ha abierto expresamente para pedirme perdón por privado. I a mi no se m'ho fer. Y Vale. déjame de grabar, por favor. La Patri, que és una persona molt guai i que me reí molt d'ella. D'ella? Bueno, d'ella... O amb ella? Amb ella, Ah, vale. ja està. Pues amb la Patri me recordo d'un moment que... O sigui, em vaig partir el cul, va ser boníssim. No sé si se'n recorda, però vam estar a la fira, a Taquilles, i bueno, en un moment on no passava gent, però ningú comprava. Llavors, no sé, anàvem rajant de la gent. Pensàvem, aquest d'allà... No sé, anàvem rajant de la gent, de qualsevol, de desconeguts, anàvem comentant sobre les seves vides, rajando a full i partint-nos el cul. O sigui, boníssim. És això. La Patri és així i és la puta ama. Seguro que te acuerdas, espero que te acuerdes de aquel día que estábamos en campamentos de primavera cocinando con agua de un lago que estaba hecha mierda y dijiste alguna broma que era relacionada con eso, que no hizo gracia a nadie. Entonces te chocaste así y te empezaste a reír como qué buena que soy, no sé qué. Y estuvimos toda la mañana riéndonos de eso. Y nada, que me lo pasé genial ese día y que fue genial. I potser el moment que les dues ens ha vingut al cap ha sigut a la primera reunió de la Convivència de Menorca, que després de parlar 20 minuts... Sí, jo crec que realment reunió no va ser que jo vaig portar menjar, ens vam menjar, vam xerrar un rato i la conversa
de cop sí es va tornar molt profunda. Molt de dir, feia potser molt temps, per no dir mai, m'havia expressat tan lliurement amb mi. I la següent cosa que també compartim són els Ja te parleu molt. hospitals. Vale. I amb el Xavi, quina vivència has tingut amb el Xavi? Vale. Cuando nos quedamos sin sobar todas las noches en las tiendas con Pablo, no sé, muy risas. Y con Xavi, I amb el Xavi? lo mejor cuando hace el sonido del cerdo. Vale. Amb la Patri hi ha 1000 moments de riure moltíssim per qualsevol tonteria i de coses que potser en el moment més ens fan gràcia a ella i a mi i no sé, que és molt guai, o sigui, que podem tenir aquests moments com de molta connexió i això. Me acuerdo cuando estábamos durmiendo juntos que empezamos mi hermano por aquí. Ya, digo, Patri, para que están metiendo mano a acabar mal. Y no sé, seguía y acabamos follando. Nadie se enteró, pero es verdad. ¿Me estás diciendo esto en serio? El look passat aquí és quan a Menorca no li deixaven portar la motxilla i sempre ella havia de ser la que ho portava tot. Però Vale. Recuerdo con mucha gratitud el pedazo de cena que nos montó. O sea, realmente se lo ocurrió mucho y ese día fue el día que Clara empezó a estar como está ahora, creo. Y merci por la cena. Pues amb el Xavi hasta Menorca, no? Sí, i tant. I què? I que me vas passar molt bé, però que me vas acabar amb els cabres trossats amb ampolles. A Menorca. Gràcies, precisament. Mira la càmera. Buah, és que una vivència amb el Xavi és difícil, però hi havia molts moments. Per exemple, uns moments que m'han agradat molt, que he vist tota la motivació que té, tota l'entrega al grup, és quan van fer les còmics de Menorca, Comi, Activitats i Ruta, que ell sempre era el primer en estar allà, el primer en treballar, amb el seu portàtil, dándolo todo, i no sé, a mi em transmetia com, no sé, molta motivació, moltes ganes de fer coses, i no sé, va ser bastant especial. Bueno, encara que em quedaria molts moments, petites converses que hem tingut a Menorca, crec que a nivell personal el moment més important que he tingut amb el Xavi és el moment en què vaig trucar-lo i li vaig dir ei, que la Sandra i jo, una companya i jo volem entrar al CAU i va ser el meu primer contacte amb el CAU i amb la unitat que portaria i potser si ell no hagués sigut tan amable o hagués acceptat tan ràpidament i sense preguntes que volguéssim entrar no estaria aquí, així que ell és l'inici de la meva companyia. Estaré eternament a Vale, Xavi, tinc un munt de vivències amb tu, tinc la cova a Menorca, tinc xerrades que hem fet al teu cotxe, que són superporno però per nada, però la que més, o sigui, no és la que més, és la que se m'ha vingut ara i en realitat és la que vull dir. És quan estàvem al súper a Menorca i estàvem tots allà escollint i tal, fent la combinació ara per a vegetes, ara per a no vegetes, per a no sé què. I estàs tu, tranquil, allà posat i de cop dius, crec que em faré vegeta, per 3 dies. I jo estava allà i vaig dir, sí, vas dir, sí, i 3 dies, després 6, després va venir campaments, em vas dir que et feies vegeta a campaments i després torno de Mallorca i dius que ja has fet vegeta i ara has estat a la Índia i ara m'envies WhatsApp dient gràcies perquè aquesta recepta, no sé què, que m'encanta, l'estic provant, i em va tocar un montón, un montón. Ah, em vas dir mentora vegeta, i és com... I ja està. Quan estàvem a Menorca vam fer una expedició per bussejant per unes coves així que entraven dins de la roca i no es veia una puta merda, llavors el tio havia d'anar, com sempre, salvant-nos de la situació amb el flash de la càmera. Anava fent fotos per anar veient per on anava. El Xavi, lo mejor cuando hace los sonidos de cerdo. ¿Que no es así? Ui, que regula. Vale, amb el Xavi recordo sempre molt tots els moments que hem passat al seu cotxe quan ell condueix, perquè
és quan jo el puc mirar sense que ella em miri, perquè clar, ella ha de mirar la carretera. Llavors, puc parlar amb ell i fer-li preguntes i veure com reacciona per la seva cara i les coses que fa, y él no pot mirar a mí y no pot veure com jo reacciono. Recuerdo cuando estábamos durmiendo juntos y empecé a notar algo aquí en el culo y dije, ¿qué es? Yo rayado, digo, guau. Y le pregunté a Xavi qué es. Me dijo que era la flauta. Y yo, pues ya está, si es una flauta no pasa nada. Ya está. Pero te invito a tocarla. ¿La tocaste? Me'n recordo del dia que tenia una màscara així de mimo blanca amb els ulls molt allargats i tota l'estona el va passar tota la nit fent ensuts a la penya i no sé, Hablo todos los idiomas de todos los abecedarios, tengo más vocabulario que cualquier diccionario, tengo vista de águila, olfato de perro, puedo de la Patri he après descalzo sobre a defensar el que clavos de hierro, penso soy inmune a la amb muerte, fets a part de no part. necesito Patri he après bendiciones que porque tens que siempre lluitar, tengo buena insistir en suerte, els teus ven objectius de la conmigo a vida, dar un paseo que els por el aconsegueixis parque i no baixar porque el tengo tamañ. más cuentos De la que Patri he aprendido contarle, que a reírme de todo y a sacarle hierro al asunto y a reírme hasta... es que tú me sacas lo Està mejor igual, de eh? mí. De la Patri he après a lluitar pels meus somnis i encara que això em faci por, ella ha sigut com la que m'ha ajudat i m'ha animat a que deixi anar les meves pors, lluiti per el que vull i crec que ara per fi ho estic fent. Patri, m'has ensenyat que si tu vols algo, ahí i una vegada, i una altra, i una altra, i una altra, fins que aconsegueixis. Mira, No, la Patri m'ha ensenyat que no es pot fumar davant dels nens. I ara ja em sembla lògic. De la Patri he après que quan t'agrada alguna cosa o estàs d'acord amb alguna cosa o tens algun somni o alguna cosa que vols complir, has de lluitar per aquesta cosa i no parar fins que ho aconsegueixis. La Patri m'ha ensenyado a reírme cuando a veces me tiene que reír del palo bien, ¿sabes? No del palo quizás si no te puedes reír, que tienes que sacar una sonrisa al momento difícil. La Patri es muy lista y te dice las cosas claras y en la cara. No sé, la Patri. El Xavi ha après a pujar a Morella i res més, ja està. No, és broma, és broma. He après que la implicació des del primer dia i el, no sé, transmetre tanta confiança i tal. I del Xavi he après a creure en el que faig. I del Xavi he après a ser més tolerant i més pacient. És a adaptar-me. Tot i que jo cregui fermament en alguna cosa, si la situació es dona que les altres persones, no sé si m'estic explicant, no ho compleixen, jo no m'imposaré per sobre d'elles, encara que estigui totalment en desacord, sinó que les deixaré fer, que és el que ha fet el Xavi, tot l'ha fet amb nosaltres, i ha estat genial. I el Xavi... El Xavier m'ha enseñado a ser un chico de campo. a ser un chico legal, honrado y de puta madre para la vida, hombre. Xavi, hijo mío, te quiero. Del Xavi he après a... no sé, tantes coses, no sé. A ser superconsiderat sempre amb tothom, a tenir en compte que potser hi ha gent que no és igual que tu o que tens diferències però que, no sé, hay moltes coses. Había aprendido a ser más moldeable, a dejarme, aunque haya cosas que no las piense, pues aceptarlas, a mirar aceptar lo que piensa el grupo. Y aunque no crea que está bien lo que hacemos, pues nos deja hacerlo porque cree que es nuestra decisión. Y así crecemos como personas. Que es
estava parlant amb el Xavi a la foguera de Cala Mitjana i que ja vaig aprendre que els problemes s'han d'afrontar i les coses es poden parlar. I ja està. El Xavi he après que és una bona persona i de la Pati que m'ha ensenyat moltes coses com estar atenta amb ella, escoltar amb ella el que diu i m'he portat molt bé, ja està. No, con los dos. Vale, de los dos cordis, sí, sí. A empatizar más con la gente. Doncs que s'està organitzant Menorca per comissions i bueno, cada comissió estava separats en el cau i fent els de ruta, el que havien de fer, els de material o menú. I el següent cau, o sigui, gràcies als cordis, penso que ja vaig veure tota la unitat com molt més... com una unitat unida, saps? Ui, això queda molt feo, però... com un grup ben cohesionat.